Mira, si por antecedentes familiares o cualquier otro motivo os sometéis a A este veure, diagnóstico... parem un segon. Això és guai o no? Canviar de llum després del diagnòstic prenatal. Un poc stand-up comedy. No? Sí, jo no necessito, Vale. O sigui, jo m'agrada que Que ja... segueixi. Sí, Vale. perquè és una cosa com molt neta, tot això. Nosaltres som el col·lectiu Que no salga de aquí i estem preparant Hermafrodites a cavall o la rebel·lió del desig, que és un espectacle que intenta ser un crit col·lectiu, un reclam de totes les veus intersex, intersexuals, que han estat silenciades històricament i, a més, que han estat inexistents als escenaris, i que vol ser també no només una denúncia de les violències patriarcals que venim patint, sinó també una celebració dels nostres cossos i una proposta d'una altra manera de relacionar-nos i d'estimar i de desitjar-nos. Nosaltres vam entrar a la residència fa una setmana i vam començar residint a Àtic. I ens ho vam prendre com un espai de regal per nosaltres tres, que som com l'equip petit, l'iniciador del projecte, per investigar a fons tots els temes de dramatúrgia, d'acting. L'espai ens acollia superbé. I aquesta setmana ha estat l'altra cara de la moneda. Ens hem enfrontat directament a l'espectacle amb tota la moguda tècnica. I ostres, hem fet una avançada gegantina. Aquesta suma d'un trosset més relaxat d'investigació i un trosset molt cara barraca el que serà l'estrena ens ha fet avançar molt i entendre molt el que estem fent i a punt d'estrenar. Des del primer dia a l'Àtic fins avui hi ha hagut una evolució de tots els aspectes de la peça. La primera setmana vam poder centrar-nos en acting i la segona, evidentment, quan ja tens tot l'equip tècnic vas tancant coses i la veus amb l'escenari, pots treballar bé els matisos de transicions entre temàtiques, blocs, posicions, a l'espai i anar marcant-ho. I, evidentment, això, quan tens, a més, a tot l'equip cada tarda durant una setmana de manera intensa, fa que tot evolucioni de manera paral·lela o conjunta. Estem molt nervioses per estrenar a Fira Tàrrega i alhora també estem molt il·lusionades. Sí, jo crec que tenim moltes ganes d'oferir al públic una cosa en què nosaltres hem estat treballant i en la que creiem al final, a veure què tal, no? Quina és la resposta del públic, que poden ser moltes i molt variades i això sempre és una sorpresa i un regal alhora.